Passem de l'anglès al castellà i al català, i aquí em permetran vostès que un tema personal, perquè és un tema que faig servir habitualment i que m'agrada explicar, entre altres coses, perquè represento a un diari que la seu està a Madrid. No? Mira, jo fins als 17 anys només vaig parlar català. Parlava tant en quant castellà amb els pares d'algun amic meu que venien de Cuevas Bajas, Màlaga. El primer examen que vaig fer en castellà a la carrera, a Pamplona, em van felicitar perquè es van quedar sorpresos que escrivís castellà sense ni un error ortogràfic. I això és l'exemple que jo sempre poso a la gent que es pensa que aquí no sabem castellà. No? Bueno, dit això, i disculpin-la, perquè és un tema que a mi em molesta bastant, faré la següent pregunta. La pregunta es en castellà. ¿Cómo piensa dar cumplimiento a las sentencias del Tribunal Supremo y Superior de Justicia en relación al derecho de las comunidades lingüísticas castellano parlante y catalano parlante al uso de sus respectivas lenguas como lenguas vehiculares? ¿Piensa desobedecer las resoluciones judiciales en este sentido? Yo els he dit que Catalunya tenía 1,5 milió de estudiantes, 1,3 milió en el ensenyament reglat. I hem de reconèixer que tenim casos en litigi per la qüestió de llengua a la justícia. 26. Per tant, el que no puc admetre és que hi hagi comunidades lingüístiques a Catalunya. Hi ha 26 casos judicialitzats. Que hi ha la voluntat de que neixin a Catalunya comunidades lingüístiques? Hi és. Que hi ha enfocaments de sentències i una llei a punt de caure que ho busca, també. Ens recorda molt bé allò de que abans no se separi Catalunya, abans no se separi algú d'Espanya, se separarà Catalunya. Jo no sé què pretenen les persones que insisteixen en aquest punt, però jo vull que sàpiguen que nosaltres garantim el domini del castellà a tots els alumnes a l'acabar els 16 anys, que hem fet possible que el català sigui llengua comuna de les persones que a casa no parlen ni català ni castellà, que el fet de que l'escola sigui en català i tingui també la presència, lògicament, la que li pertoca, la que el percentatge que li pertoca el marca la Generalitat i la sentència del Tribunal Constitucional ho reconeix. Per tant, els que han arribat a un punt que diuen no, vostè donava atenció individualitzada del meu fill perquè el jutge deia consellera li doni atenció individualitzada a aquest nen, ara diuen no. Vostè el que ha de garantir és que si hi ha un pare d'una aula ho demana pel seu nen, ho ha de fer en castellà a tota l'aula. Com comprendran, abans d'aplicar això, jo ho recorro, perquè no estic incomplint cap sentència. O els hem aplicat o els hem recorregut. Que n'hem recorregut moltes? Sí, totes les que calgui, perquè nosaltres no dividirem la nostra escola. Jo recordo, perquè jo segurament que sóc més gran que algun pare dels que ho demanen, jo recordo els inicis de la normalització i recordo com en bona fe amb alguna escola vam dir fem un grup de català i un grup de castellà i així tots els pares estaran contents i que a l'hora del pati van sortir al cap de 3 setmanes 2 equips de futbol, el dels catalans contra els castellans, i vam dir ep, fora, barrejats, i van venir les mares i els pares i van dir gràcies, quiero que mi hijo hable el catalán como usted. Jo no sé quin objectiu extra hi ha al respecte. El que sí que li puc dir és que no hi ha comunitat lingüística, hi ha 26 casos judicialitzats i la llei d'educació de Catalunya ho va blindar. Tenim un problema, però no el tenim educatiu, el tenim amb la justícia. Vostè amb el senyor Bert ja ha parlat molt d'aquests temes? Com que estem al final, puc fer un... Felicitar-lo i li vaig dir m'agradaria parlar amb tu perquè comprenc, ministre, que les idees que pots tenir sobre l'escola i la llengua, doncs bé, va semblar que no era necessari ell, molt bé, ens veurem a la propera reunió, molt bé, ens veiem, vaig per saludar i se'm posa a cantar l'himne del Barça. Tot el camp és un clam. I jo li vaig dir, ministre, no sigues, que mi marido és de l'Espanyol.